Les notícies. Prepara la carxofa. La que... El suplement... A tardor. Comença el concurs de cuina Pere Tàpies de Catalunya Ràdio. Proposa'ns un plat que estigui fet amb productes de proximitat i de temporada. Envia'ns la teva recepta de tardor detallant-ne els ingredients i l'origen territorial a concursTàpies@catradio.cat. Podràs guanyar un cap de setmana en... De Catalunya Ràdio. Una edició per estació... Cap de setmana al suplement.